Quina és la diferència entre posar i pondre? Pondre són dues coses, les gallines i el sol. Les gallines ponen ous. La gallina ha post un ou este matí. El sol es pon per l'oest. El sol s'ha post a les 8 en punt de la vesprada. Mentre que posar significa col·locar una cosa damunt, davall, a l'esquerra, a la dreta, davant o darrere. Cal diferenciar també entre posar i ficar. Bàsicament, ficar és en l'interior de, que equivaldria al castellà meter i al francès mettre. Això vol dir que en valencià metre no existeix? Existia metre, però va ser substituït per ficar. En canvi, derivats de metre continuen existint. Admetre, remetre, permetre, etc. Per tant, hauríem de dir he ficat l'aigua dins de la botella o l'ampolla. I aixina com a dada curiosa, a alguns valencians generalitzem l'ús de ficar i diem a tot ficar, encara que no siga a l'interior de. He ficat el mòbil damunt la taula. Em fica nerviós. I per dir gorrinais també. Em fica molt calent. Aixina que ja ho sabeu. Pondre, posar i ficar. I tu diferencies posar i ficar? Au, cacau.